Avui estem en un lloc molt especial. No només perquè a darrere tenim un arc del triomf, d'aquell triomf que tindrem ben aviat, sinó perquè també aquest passeig té el nom del millor president de la Generalitat republicana i el millor president de la Generalitat que hi ha hagut mai. El president que entenia com ningú que la llibertat, que la igualtat tan sols es construeix des de la fraternitat, que la llibertat dels pobles es construeix amb tots els pobles lliures, que un poble no és lliure si la resta de pobles que l'envolten no són lliures. I aquest president deia unes paraules dedicades precisament a aquesta lluita conjunta, lluita necessària dels pobles. El sol nace en el Mediterráneo. ¿Y cómo lo sabemos? De la nueva luz del día os traigo el primer calor. Os habla Lluís Companys. Os habla vuestro hermano. A través del micrófono dejo caer mi corazón sobre el vuestro. ¡Viva la libertad de los pueblos! Avui també el sol neix al Mediterrani. Avui també la llum d'aquest nou dia que estem vivint la portem amb els nostres somriures, amb tota la nostra força a la resta de pobles germans de l'Estat. I la portem també per conquistar la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Avui també comença una llum al Mediterrani que acabarà amb la foscor del Partit Popular.